Em dic Isabel i us llegiré un tros del Camí de Sirga de Jesús Moncada. Pilans i parets mestres van esberlar-se bruscament, una fragor eixordadora en la qual es barrejaven el cruixir de jàsseres i bigues, l'ensulsiada d'escales, trespols, envanys i revoltons, l'esmicolament de vidres i la trencadissa de maons, teules i rajoles, va retrunyir per la baixada de la ferradura mentre la casa s'esfondrava sense remei. De seguida, un núvol de pols, el primer dels que havien d'acompanyar la llarga agonia que començava aleshores. Va elevar-se per sobre de la vila i es va esfilagar-se a poc en l'aire lluminós del matí de primavera. Anys després, quan la malesa encetada aquell dia del 1970 era memòria llunyana, temps amortallat amb teranyines de boira, una crònica anònima va aplegar un feix de testimonis colpidors sobre l'esdeveniment. El primer, des del punt de vista cronològic, tot i que no resultava el més patètic, recollia l'aturada del rellotge del campanar, esdevinguda la vigília, enmig d'un capvespre tempestuós que pintava el cel de la vila amb carmins violacis, ors esmorteïts i bromalles negres. Segons el cronista, l'avaria era una premonició clara del que havia de passar l'endemà, un anunci del final inexorable del vell temps. L'angoixa es feia esborronadora en la descripció, deguda a un altre testimoni, de la nit a què havia donat pas la incertesa del crepuscle. La crònica parlava del silenci espès en els carrers deserts, silenci que volia reflectir el de la gent tancada a casa, pregant perquè no trenqués el dia. Tanmateix, entre les evocacions, la més colpidora era la del retruny sinistre de les 11 del matí següent a la baixada de la ferradura. Segons la crònica, els vilatans van sentir-se sotragats fins al moll de l'os pel començament del desastre. Certament els testimonis resultaven impressionants. Ara bé, aquesta no era l'única característica que tenien en comú. En compartien una altra. Potser insignificant, però prou esclaridora del que va passar aquell dia nefast. Tots, sense excepció, eren també absolutament falsos. Que va sobreviure prou anys als fets per abastar l'aparició de la crònica, aclaria en uns comentaris irònics sobre el document que el rellotge municipal, instal·lat en el campanar de l'església, no s'havia espatllat l'11 d'abril del 1970. L'andròmina, més vella que els camins i força cascada, es desballestava sovint i no resultava xocant veure les agulles immòbils a les 4 esferes. Però aquell dia funcionava i, posats a filar prim, només se li podia retreure un avançament de 7 o 8 minuts respecte de l'hora oficial. Això, segons el farmacèutic, invalidava de mig a mig la suposada premonició dels esdeveniments de l'endemà atribuïda al rellotge i permetia arraconar qualsevol altra especulació sobre el tema. La qüestió del capvespre tempestuós tampoc no lligava amb els fets. Ningú no discutia que d'haver-se produït, tal com deia la crònica, hauria resultat força adient com a escenografia del preludi del drama. Per desgràcia, fou un crepuscle ensopit, gens comparable, ni tan sols a la mitjana dels que gaudia habitualment la vila, per no parlar dels més portentosos, que l'apotecari no es prenia la molèstia ni de citar. Aquell va pujar-lo a mig desfer el vent de la mar, la garbinada, per la vall de l'Ebre. Les seves rojors havien ensangonat sense vigoria els molls, on es podrien a poc les velles naus de la vila, abans d'eslissar-se riu amunt i entenebrir-se a ponent, com qualsevol dels altres, entre lluentors morades i sense més històries. Si es deixava de banda la foscúria, sempre un pèl inquietant, res no justificava atribuir-li una atenció inusual, és a dir, més intensa, que la suportada sense treva per la vila feia força temps, ja empeltada en la vida quotidiana. Des del jutge de pau, decebut sense remei dels encants marcits de la lletgesa, enfeinat a llaurar una cosina del secretari de l'alcaldia amb abornades lentes, vigoroses i profundes, mentre ella es fonia en una ranera agònica sota la taula del jutjat, rebregant amb els malucs el registre de defuncions de la vila, fins al sereno, sempre amunt i avall pels carrers com un sedàs de fleca,
Els habitants de la població van passar la nit com de costum. Segurament, l'única excepció fou el Pasqual de Serafí. Estès de cos present sobre el llit de matrimoni, enmig de la sonsònia enervant del dol familiar, païa la mort que havia anat a sorprendre a la mitja tarda, mentre llegia un diari esportiu a la barberia. Cap cosa extraordinària, perquè la vila disposava de rituals seculars amb què atenuar també la presència de la mort. No va alterar, doncs, les hores, i quan l'alba remuntava l'Ebre i encenia amb lluentors fugisseres el xaron de la gorra, l'acer de la llança i els botons daurats de l'uniforme del sereno que feia via pel carrer de les Bruixes per anar a agitar-se, la vila dormia assossegadament. Les primeres vermellors de l'alba van pujar al mur que vorejava l'Ebre des dels llaüts amarrats en els molls silenciosos i s'enganxaren lentament a les textures aspres de les cases arraolides al vessant de la serra dominada pel castell. A la claror del dia sempre li costava penetrar en el garbuix de carrers i carrerons. La població havia viscut prop d'un segle entre mines de lignit i la pols del carbó se li havia adherit igual que una pell d'ombra. Els edificis, on les emblanquinades resultaven efímeres, la gent, fins i tot els rius, sempre solcats per vaixells negres i amb les entranyes enfosquides pel carbó perdut en els naufragis, semblaven haver agafat la mateixa pàtina. A la fi, però, com els altres matins, la llum, quan ja se li empal·lidien les primeres rojors, va anar buidant la tenebra. L'antiga, decrèpita, entranyable i sovint maleïda baluerna va eixir, ocre i negra, de la nit.